tractament reeducatiu, explicar-vos què és i quins són els objectius de la reeducació. Per després, la Paula us presentarà la Maria. La Maria és un cas clínic que actualment està realitzant un tractament reeducatiu. Però jo quan pensava en aquesta sessió clínica, la veritat és que em feia molta il·lusió de presentar-la perquè ja fa més de 15 anys, si no més, no sé, que vaig fer el curs de reeducació quan era alumna de la Fundació i la veritat és que vaig tenir uns bons mestres, la doctora Aurelia Torres, la Rosa Agulló, la Maria Ignacio, l'Adrià. I d'aquests inicis, no, d'aquesta tasca i d'aquest afany constant per ajudar nens, nenes i adolescents que presenten manca de simbolització, dificultats per reconèixer, representar, extraure i assimilar experiències i que, com a conseqüència, poden tenir baixes qualificacions, sobretot a nivell acadèmic, immaduresa i, en ocasions, fracàs escolar, la reeducació haurà de situar el trastorn d'aprenentatge en relació a la totalitat de l'organització emocional del menor. La base de l'enfoc reeducatiu el que fa és situar qualsevol trastorn d'aprenentatge lligat al conjunt del desenvolupament i la constitució de la personalitat i caràcter del nen, tenint en compte el context familiar, escolar i social. Però per resituar la reeducació, abans de res, caldria saber com aprenem, no? Com aprenem les persones. Les investigacions psicològiques de l'aprenentatge estableixen 4 grups de factors que intervenen en el procés d'aprendre. Són els que veieu aquí a la pantalla, que ara us explicaré. Mireu, els primers serien els factors cognitius i metacognitius. Aquests factors ens parlen sobre l'aprenent. Exposen que l'aprenentatge de temes complexos és més eficaç quan l'aprenent fa una construcció de significats a partir de la informació i de l'experiència. Aquests significats els pots construir amb coneixements que ja té, relacionant el que ja sap amb informació nova i amb estratègies de pensament i raonament. Aquest aprenentatge està influenciat sobretot per factors ambientals, incloent el que seria la cultura i també la tecnologia. En segon lloc, veureu que són els factors motivadors i afectius. Aquests factors parlen sobre la motivació per aprendre. La motivació, sobretot, està influenciada per els estats emocionals, així com les creences que pugui tenir el menor, els interessos i les metes, o sigui, les fites que vol aconseguir. La creativitat i la curiositat també contribueixen a la motivació per aprendre. Els factors evolutius i socials, que serien els tercers, tenen en compte les diferències de desenvolupament dels aprenents i les influències socials sobre l'aprenentatge. I, per últim, els factors relacionats amb les diferències individuals. Les estratègies per aprendre que depenen de l'experiència prèvia i de l'herència. Es defineixen 2 tipus d'aprenentatge. L'aprenentatge en sentit estricte i l'aprenentatge en sentit ampli. L'aprenentatge en sentit estricte són tots aquells que ens serveixen per adquirir informació específica. És el tipus d'aprenentatge que es produeix a través del condicionament clàssic, el que associa normalment un estímul a una resposta. I l'aprenentatge en sentit ampli, que consisteix en el progrés d'estructures cognitives, que són les que ens permeten organitzar el que aprenem en la nostra ment. Piaget exposava els estadis de desenvolupament cognitiu des de la infància fins a l'adolescència. Com les estructures psicològiques se desenvolupen a partir dels reflexos innats en els primers mesos de vida, s'organitzen durant la infància en esquemes de conducta, s'internalitzen durant el segon any de vida com a models de pensament i es van desenvolupant al llarg de l'adolescència en complexes estructures intel·lectuals que caracteritzen la vida adulta. La construcció del coneixement. Sobretot els 2 processos que caracteritzen l'evolució i l'adaptació del psiquisme humà són els de l'assimilació i l'acomodació, que són els 2 eixos que fan possible l'aprenentatge. L'assimilació, en aquest cas, la definiríem com la incorporació o la interiorització de noves experiències o coneixements als esquemes mentals ja existents o als coneixements previs adquirits. I l'acomodació és quan es dona
la interiorització d'experiències, que en aquest cas serien experiències noves, o la reorganització de les existents. Fa necessari, tot això fa necessari que modifiquem o transformem les estructures cognitives pròpies. Les teories de l'aprenentatge com a base i el sistema educatiu global, dins del marc de l'avaluació per competències, considera la competència d'aprendre-aprendre com a un eix vertebrador i transversal, o sigui, s'ha de donar aquesta competència al llarg de tota l'escolaritat i aquesta competència d'aprendre-aprendre va interferint en altres competències bàsiques que els infants i adolescents han de desenvolupar. La competència d'aprendre-aprendre, en aquest cas, implica ser conscient i capaç de gestionar les capacitats i coneixements propis d'una manera eficient. Així, la persona serà autosuficient per disposar de recursos i tècniques útils, així com per transformar la informació del coneixement. L'objectiu és que el nen, la nena, l'adolescent sigui capaç d'utilitzar totes les eines que necessita per prendre consciència del seu propi aprenentatge. Ensenyar a aprendre a aprendre implica que els ensenyem als menors un procés d'observació i anàlisi mitjançant els quals han de saber identificar què saben, què han d'aprendre i com ho han de fer per assolir els seus objectius. Es tracta, doncs, d'un procés que els permetrà prendre consciència de quin és el seu potencial, però també descriure les seves carències, què és el que no acaba de funcionar, què és el que no els acaba d'anar bé. Per tot això, aprendre a aprendre és una tasca fonamentada en l'observació de les habilitats ja adquirides, però també de la destresa de la motivació i, en aquest cas, en la voluntat de superar els propers reptes i assolir l'aprenentatge. Mireu, què és necessari per aprendre? Per aprendre tenim com quatre premisses que considerem que són les importants perquè un nen, una nena, un adolescent i fins i tot un adult pugui aprendre. En aquest cas és reconèixer el no saber, tolerar la frustració que això representa, o sigui, la frustració de que jo no sé, sinó que és l'altre el que sap, el que té el coneixement, sentir el desig i la necessitat d'aprendre i sobretot el fet d'acceptar... Ai, és que no sé què he sentit ara. Bueno, tiro. Si les persones aprenem a través de tot el que és fins ara, la reeducació es defineix, tal com es descriu en el llibre de la reeducació, com a un tractament psicològic de base psicoanalítica que es realitza a través d'una relació i d'una estimulació continuada entre el terapeuta i el nen, nena o adolescent, en el que aquest, el menor, pren part activa en el treball amb la finalitat d'aconseguir, de forma progressiva, una millor integració de les funcions. L'acció terapèutica del tractament reeducatiu situa la relació com a eix imprescindible a través de l'observació i la comprensió, utilitzant una metodologia basada en repetir, verbalitzar, estimular i contenir, tot fent amb el nen. Del que es tracta és de relacionar el símptoma amb l'organització emocional del pacient. Existeix una interrelació constant entre els potencials, les capacitats i els rendiments. I la reeducació pot ajudar a tot aquest procés facilitant la maduració dels aspectes evolutius, poc o mal elaborats. El procés diagnòstic, que va des de la primera consulta fins a la visita d'orientació diagnòstica, incloent l'anamnesi i l'exploració diagnòstica, és el que ens donarà idea de la problemàtica i aportarà dades que seran d'utilitat per a la seva comprensió i la posterior indicació del focus i l'abordatge reeducatiu de manera adient. Sovint, l'àmbit escolar i l'àmbit d'aprenentatge és un context on es comencen a captar dificultats, més enllà del que serien les dificultats específiques en alguna àrea, jo sé, les dificultats específiques potser en alguna assignatura, com matemàtiques, etc., que radiquen en el fonament de la capacitat d'aprendre, en l'intercanvi entre el saber i el no saber, dificultats potser a nivell d'organització, problemes a nivell atencional o conductual,
interfereixen de forma important en el progrés dels nens, nenes i adolescents i que afecten a, bueno, que els afecten a ells a nivell emocional, psicològic i acadèmic, generant dificultats en la seva autoestima, en les seves relacions i en el seu benestar emocional i, evidentment, acadèmic. Per tant, la reeducació no és una psicoteràpia ni un abordatge psicològic en si mateix. Si bé es treballa amb els fonaments de la psicologia i la psicoteràpia molt presents, no es treballa directament amb la interpretació. No posem el focus en les conflictives emocionals, si bé no els defugim quan en el context de la tasca compartida, quan en el context de la tasca reeducativa apareixen i ens interpel·len com a reeducadors. La reeducació permet aproximar-nos a situacions psicològiques emocionals que per latents o per no plenament estructurades poden haver passat desapercebudes o que han quedat en un segon pla darrere d'unes dificultats focalitzades en els aprenentatges, que acostumen a ser dificultats més fàcils d'identificar o acceptar que no pas els problemes de base de caire emocional o psicològic. El treball amb la família i la coordinació amb l'escola, institut i l'equip d'assessorament psicopedagògic, que és l'EAP, si s'escau, en el cas concret, són cabdals per ajudar a comprendre les dificultats del menor, reavaluar i consolidar els objectius establerts en el tractament i conèixer l'evolució acadèmica i les relacions en l'entorn escolar. Bé, un cop finalitzat el que seria com el marc teòric i de manera molt breu, li passo la paraula a la Paula, que és la reeducadora de Comens, que us presentarà la Maria i el seu treball reeducatiu. Hola, bon dia a totes. Doncs hem pensat que plantejar-vos un dels casos que estem portant podria ser una bona manera d'explicar com treballar la reeducació des de la psicodinàmica. Hem volgut posar un títol que reculli i que representi tota la dinàmica del cas. A mi, la veritat és que m'ha costat força, eh? Bueno, però tot i això, hem posat com a títol La Maria entre l'educació i el pensament. Molt abans de començar el treball reeducatiu, evidentment, es produeix una demanda que en aquest cas parteix dels pares. Els pares, molt preocupats, s'adrecen a l'escola i comenten que des de fa temps estan preocupats per la Maria perquè tenen problemes a casa perquè no es concentra, no, li costa fer molt les tasques escolars. I davant d'aquesta insistència, l'escola la deriva als pares i a la nena al CESMI. La demanda, al final, doncs, refereix una dificultat per a concentrar-se a l'escola i rampeix d'ira davant de la seva filla. El CESMIC la reben i li realitzen una exploració psicològica, que és d'on parteix la indicació. Però anem amb una mica a pams. Dir primer que entenem que per a un bon treball reeducatiu és important acostar-nos als diferents contextos on la nena es desenvolupa, no? Doncs, on està creixent, on aprèn, on es relaciona. Volem apropar-nos a tots aquests contextos amb la intenció de comprendre. Per tant, les aportacions tant de la família com la de l'escola seran d'enorme valor per conformar-nos una idea de què pot estar articulant tot aquest seguit de símptomes que presenta. Com hem dit, al CESMIC li fan una exploració psicològica que consisteix en una entrevista diagnòstica, d'una banda, l'administració del test de 5 dígits i el test de la personalitat. I administren la persona sota la pluja i el dibuix de l'animal. Si comentem una mica el que és l'entrevista diagnòstica, veiem la família consta del pare, que és transportista, la mare, que és mestressa de casa, té un germanet de 6 anys i la Maria, que en té 9. La Maria té molt bona relació amb son pare. De fet, es configura com la figura més important per a ella dins del nucli familiar. Fins i tot li sap greu no poder passar més temps amb ella, de tota la feina del pare, amb ell, de tota la feina del pare. Té bona relació amb la mare i el,
i el germanet. A l'escola té bon rendiment acadèmic, sobretot en aquelles matèries que li agraden, però no té hàbits d'estudis establerts. En quant a les relacions, té molts amics i amigues, però n'hi ha un nen a la classe que no acaba de fer-li el pes. Respecte a la dinàmica intrasubjectiva, verbalitza que té rampeix d'ira i que pateix quan no pot controlar. Respecte a l'esport, diu que de petita tenia por a la foscor, però que ara ja no. Té por a les alçades, diu que podria trencar-se o encaure alguna part del cos. I també diu que sovint somia que cau de llocs molt alts i que es desperta de manera sobtada. Respecte al futur, és capaç de veure's amb un ofici. Diu que li agrada molt la informàtica i els ordinadors. Bé, se li administra el test de 5 dígits, els quals mesuren la velocitat de processament, la fluïdesa verbal, l'atenció sostinguda i la capacitat per reorientar l'atenció i la capacitat per fer front a la interferència. Recordem que aquest test consta de 4 proves. Les dues primeres, lectura i recompte, són processos automàtics, diguem-ne fàcils, per aquest automatisme. I els dos següents, que són elecció i alternança, ja necessiten un control mental actiu. La lectura consisteix, com veieu aquí, llegir els números de les caselles. Recompte, que és la part 2, comptar els asteriscs. L'elecció, has de comptar els números que hi ha en cada casella, per tant, no llegir. I l'alternança, comptar els números de la casella canviant a llegir en la casella gruixuda. Per això, aquests dos últims, es necessita d'aquest control mental actiu. Llavors, es troba una baixa valoració en les 4 proves aplicades, tant en lectura, recompte, elecció i alternança, el que es tradueix en una baixa velocitat de processament, baixa fluïdesa verbal i baixa puntuació en els processos d'alternança. Però té bona atenció sostinguda. A partir de les proves aplicades, es poden obtenir les puntuacions d'inhibició i flexibilitat, que estan molt relacionades. Què significa això? Si veiem que la flexibilització permet realitzar modificacions en el pensament i en la conducta, i que en la inhibició el que es pretén és que atenuen totes les interferències, ja siguin de pensament, de conducta o ambientals, les puntuacions baixes en aquests mecanismes poden estar indicant que la Maria, davant de situacions inesperades, estressants o fora del seu control, bloquegin el pensament. Per dir-ho d'alguna manera, quan hi ha alguna cosa que no controla, aquesta flexibilització es redueix, la interferència també, i llavors això fomenta l'actuació. I segurament aquesta resposta impulsiva que presenta davant aquestes situacions. Sens dubte, aquesta és una informació molt rellevant a l'hora de plantejar la part educativa. Mostrem ara l'administració de les tests de personalitat. No tenim el de la persona, el dibuix de la persona sota la punxa no la tenim, sí el de dibuix de l'animal. Respecte a la persona sota la punxa, l'anàlisi que va realitzar el psicòleg que va fer l'anàlisi mostra elements ansiosos dels quals es defensa amb elements de control. També mostra un baix autoconcepte que compensa amb una interiorització grandiloquent de la imatge. Respecte al dibuix de l'animal, que aquest sí que el tenim, s'observen aspectes agressius que estan representats en la història i elements d'angoixa respecte a amenaces externes de les quals es defensa mitjançant una vigilància, una hipervigilància i el control. Aquí podem veure també en el dibuix aquest ull expectant a veure què passa, no? Aquesta boca tancada, com desconfiat.
I també s'observa certa impulsivitat en la resposta. No sé si podeu llegir la història, però la història careix d'originalitat i d'imaginació. Són dades, sembla, que estretes com d'un treball fet a l'escola o d'algun documental. Es detecta també dificultat per escriure de manera llegible i ordenada. Tot plegat, ja tenint tota aquesta informació, es podria dir que les dificultats en els mecanismes de flexibilització i inhibició, la hipervigilància, el control, l'angoixa, poden estar mostrant una dificultat per comprendre's el seu propi estat mental i també els estats mentals externs. Amb tota aquesta informació, el SSMIC refereix la següent indicació, la llegeixo. Acompanyament orientat a les dificultats d'aprenentatge manifestes, és a dir, treballar els aspectes cognitius valorats i treballar també aquesta dificultat que presenta en l'escriptura. També una psicoteràpia focalitzada en el desenvolupament de la capacitat de mentalització. Doncs ja tenim aquí, per tant, una primera aproximació al que li pot estar passant a la Maria. Vaig fer jo una entrevista amb la família, de fet va ser al pare i a la Maria, i vaig a comentar-vos una mica com va anar. La conversa resulta estar molt focalitzada en les dificultats de la nena en l'àmbit escolar i també a casa. Son pare expressa que veien alguna cosa que no funcionava bé ja des de l'any passat, però que degut als constants canvis de mestre que va haver l'any passat i doncs no, va ser impossible l'observació de la nena per part de l'escola i també la comunicació. No hi havia una comunicació fluida amb els pares. El pare relata dificultats a casa per fer les tasques escolars, manca de concentració i dificultat en l'escriptura. Enguany, diu, a més, té rampeix d'ira i esclats de plors quan veuen alguna pel·lícula sentida. La Maria apunta que no és ella quan li agafen aquests rampells. Continua dient el pare que ell era igual que la nena quan era petit i que es va traduir en fracàs escolar. M'explica també que la seva germana, la del pare, té un fill amb TDAH. I la germana també li diu que la Maria és igual que ell quan era petita, quan era petit. Llavors a mi comença a planejar-me pel meu cap aquest fantasma familiar sobre el fracàs escolar, les dificultats escolars, el TDAH del cosinet, significants que apareixen gairebé en tota la conversa. El pare m'explica que ell el va salvar un mestre que va saber portar-lo. I jo em pregunto com està operant aquests significants en la Maria. Quina pressió està exercint per arribar a dir que no és ella quan hi agafin aquests rampers? O sigui, ella es pensa que no és ella, o sigui, renuncia al seu ser davant de que no caigui aquest ideal que té el pare sobre la nena. No? I aquí recupero aquells somnis que tenia la Maria, no? de que tenia por a les alçades o que també somiava constantment que queia d'algun lloc molt alt. No? No sé si està això relacionat amb la caiguda d'aquesta idealització que pot tindre el pare respecte de la nena. Bé, són preguntes que al llarg de la reeducació m'agradaria tindre al cap i que anessin resolvent-se. Passem a un altre context, que és el context escolar, i faig una trobada amb la tutora de la Maria. Ella explica que la Maria és una nena que té molt d'interès per l'aprenentatge, que va molt bé en medi natural i social, que són assignatures que li interessen. En aquelles assignatures que no li agraden tant, va bé, però bueno, no és el mateix rendiment. Participa de la dinàmica de l'aula, s'interessa per les explicacions, alça la mà, sempre vol intervindre. Respecte a la grafia, diu que ha millorat considerablement.
i que ara s'esforça molt perquè sigui entenedora, no? També ho veig això, que ella s'esforça molt també per ser, per comprendre, no?, què li està passant, per entendre els altres, encara que de vegades li costa, sobretot quan hi ha aquestes interferències i li costa pensar. Té molt bona relació amb els companys, excepte amb un, que és el que té desencontres. Diu que tot i que alguna vegada amb aquest alumne ha arribat a pegar-se, potser en tres ocasions, la Maria té capacitat després, a posteriori, de parlar del que ha passat i com s'ha sentit, no? O sigui, que quan l'ambient es tranquil·litza i ella també, aquesta connexió, o sigui, sí que pot realitzar aquesta flexibilització i aquesta inhibició. El que rescato o extrec d'aquesta conversa és la gran motivació i les ganes de la Maria per aprendre, l'interès per les coses que l'envolten, i tot això són recursos superimportants a l'hora de fer un treball reeducatiu. Bé, no sé si amb aquest recull dels tres, de la informació del SESMIC, la informació de la família i del context escolar, no sé si tenim una idea de més o menys què estarà passant a la Maria. Bé, la manera de treballar a reeducació és a través del treball significatiu. Treball que permeti anar ressignificant alguns pensaments, vivències, que ens permeti treballar aquestes dificultats cognitives, d'autoestima, d'ideals. Llavors, a través del treball reeducatiu, intentem crear un centre d'interès. La Maria fa explícit que no li agrada dibuixar ni crear històries. En canvi, li agraden molt els còmics manga. Així que li proposo que per a la propera sessió porti un còmic manga i que m'expliqui què és això, no? El manga, perquè sincerament jo no és que tinga, o sigui, jo tinc coneixement dels còmics clàssics, no? Del model Filemón, el Tintín, però això del manga, sincerament, jo no en tenia ni idea. La qual cosa per a mi també està sent llavors un aprenentatge. La Maria porta el manga, un manga que ja havia llegit, eh? Per tant, a ella li dona força seguretat això de portar una cosa que ja té per la mà i veu en mi, doncs, que aquesta falta de coneixement, aquesta, doncs, que no m'espanta, no? Que vull aprendre amb ella. Això ens facilita molt la creació del vincle. Bé, no puc fer-vos un resum del manga, perquè com us he dit estic descobrint, no? Jo també, a mesura que anem llegint, no? Però sí que vos puc dir que fins ara és, del que portem llegint, el manga és un adolescent amb un esperit intern del qual no domina i que per aquesta raó, davant de situacions conflictives, aquest esperit surt i fa una escabetxina, no? Llavors aquest nen entra a l'Institut de Màgia per poder dominar i controlar aquest esperit. Llavors, què ens permet treballar amb un còmic manga? Ja l'estructura del manga, imatge, paraula i vinyeta, que això seria la classe d'un còmic, té una orientació que va de dreta a esquerra. I es llegeix també des del final, o sigui, al revés, no? Tot això ja permet treballar les funcions cognitives d'inhibició, flexibilització i atenció sostinguda. Vam acordar fer una lectura compartida del còmic, tot i que ara ja llegeix ella tot. Al principi llegíem ella una plana i jo una altra. També això va permetre treballar aquesta flexibilització i atenció sostinguda, ja que havia d'aturar-se al final de la plana per poder començar a llegir-lo. Les imatges ens donen peu a parlar sobre les emocions que poden estar sentint els personatges, perquè són imatges ja molt dramatitzades i expressives. Veieu aquí la goteta de suor, aquesta cara, realment dona peu per treballar els estats mentals. Acordem fer un pòster amb els protagonistes i apuntar-ne les característiques de personalitat que van desplegant-se al llarg del còmic. Per tant, aquí ja estem treballant l'anàlisi, la síntesi i l'escriptura.
Al principi de cada sessió, la Maria fa un resum del que portem llegit i així també treballem la síntesi. Aquest resum va complicant-se a mesura que avancem. Algunes situacions permeten fer comparacions entre el còmic i la seva situació, la qual cosa ens permet treballar l'associació. La descoberta de paraules noves adquireixen significat per a la pròpia experiència. Permeten posar-hi nom a les seves emocions. Això ja forma part del treball de mentalització. De moment estem en aquest punt i puc dir-vos que el vincle que hem creat i així com treballar una cosa que és significativa per a ella, doncs li està reforçant aquesta motivació, li està reforçant aquestes ganes d'aprendre. I bé, ara m'agradaria presentar-vos una sessió. Va ser una sessió de les primeres i jo crec que és prou significativa. Bueno, aquí veieu tots els materials amb què treballem. Des del diccionari, van fer fotocòpies per retallar aquests personatges principals, els protagonistes. També vam fer, estem posant les característiques de personalitat de cada un que van canviant al llarg del còmic, no? Que també li dona a entendre aquesta flexibilitat i aquesta, de que ella també pot anar canviant la seva manera d'enfrontar-se al món. Bé, comença a llegir la sessió d'1 d'abril. Entra la Maria fent-se el tironeig. Seiem a taula i comentem la setmana. Res a destacar. Com cada inici de treball, li proposo de fer un resum del que portem llegit. Es perden els detalls i li costa sintetitzar. La Rica i el Yuta, quan tenien 8 anys, no, 10. No, a veure. Li pregunto com podria dir això d'una altra manera més general, sense donar xifres. No se li acut. Li pregunto com són els nens a aquesta edat. Ara sí, diu, petits. Quan eren pequeños. Continuem amb el resum. Torna a situar la història en detalls. La Rica sale del Utah y pone a los compañeros de una taquilla, dentro de una taquilla. Y quedan todos como así, y posa la cara que veu el dibuix. De nou li demano com pot dir això de manera més resumida. Ho intenta dient, la Rica sale del Utah y ataca a los compañeros que estaven insultant. Un cop fet el resum, passem a la lectura compartida en veu alta. Un fuller i un fulló. En una de les vinyetes expliquen que la maledicció de la rica, esperit que habita en Yuta, surt quan Yuta és insultat o menyspreat. Per tant, no pot controlar la sortida de l'esperit. Li pregunto si li sona. Em mira i em diu, com mi ira. Recordo en aquell moment de la teràpia narrativa la tècnica de l'externalització del problema. Podem dir-li rica, li dic jo, i aprofitem per parlar-ne de la seva ira. M'explica que quan es fiquen amb la seva família és quan no pot contenir-se i llavors ja no hi pensa i pega. Parlem de les intencions de qui insulta i què pot estar passant-li a aquesta persona per fer això. Diu que no ho sap. Pot ser en su familia hacen eso o quiere provocarme. Introdueixo la possibilitat de donar una imatge de fora davant dels altres. Es queda pensativa. Ho deixem aquí perquè no avancem, no hi ha recorregut. I passem a parlar sobre quina és la seqüència des de que comencen els insults fins que s'inicia el rampell. Al principi, quan empieza a provocar-me, no puedo pensar. No hagas caso. Pero cuando los insultos no paran y ya se meten con mi familia, entonces ya no pienso y le pegué. Parlem de com se sent en acabar aquesta situació. Diu que se sent malament i que normalment té que estar sola i que quan es calma pot explicar a la tutora com ha anat tot. Pensem si podria ser una opció el que en el moment en què encara hi pot pensar determinar marxar d'allà. Continuem llegint el còmic i surt la paraula remordimientos. Em pregunta què significa. Li explico que és el sentiment de culpa quan fas alguna cosa que no hauries d'haver fet. Em diu que ella va sentir això quan es va barallar amb aquell company. Parlem que és bo que vaig adquirint paraules per poder expressar allò que sent, posar paraules a les seves emocions. Identifica algunes característiques i les apunta al pòster,
Si podem passar al darrere, veieu, aquest és el protagonista, i van sortint un seguit d'adjectius, de maneres de ser del protagonista. Al principi és miedoso, tiene falta de control, cuando se aísla se siente triste, ayuda a los otros. Tot això suposa que, imagino, que al llarg de tot el còmic anirà canviant, no? I anirà aquesta paraula. I dona a ella també aquesta possibilitat d'entendre que nosaltres no som un fracàs, no ens definim per una cosa sola i que podem anar canviant. S'esforça per fer la lletra d'impremta i que sigui llegible. No sé si recordeu aquella primera lletra que feia, mireu aquí, i com està canviant ara, a poc a poc. La veritat és que s'esforça moltíssim. Continuen llegint. Quan s'entrebanca, torna a repetir-ho fins que li surt bé, no sense abans manifestar el seu enuig, esbufegant i dient «Jolín!». De vegades canvia temps verbals, canvia paraules o no fa l'entonació dient. Se n'adona i s'enfada. Parlem de llegir amb més calma. També parlem d'aquesta frustració, no? De quan no li surt, però bueno, és part de l'aprenentatge, s'aprèn també molts dels errors. I es fa l'hora de plegar. Recollim entre totes dues el material i ens acomiadem fins a la setmana vinent. No sé si he pogut detectar tot aquest treball de mentalització, aquest treball de fixar-nos en el mecanisme de flexibilització a l'hora de canviar, que s'ha d'aturar per donar-me pas a mi, els estats mentals, no? A l'hora d'extreure aquestes característiques dels personatges. Bé, per acabar, ens agradaria també veure quins són els mecanismes, els moviments que s'estan produint amb aquesta intervenció. Són uns efectes que ens agradaria que es produïren, però que ara també estic detectant que estan produint-se per comentaris que em diu la Maria. Bé, aquesta intervenció amb la Maria el que s'intenta és rebaixar aquesta pressió i angoixa interna i treballar les seves capacitats cognitives per millorar el seu autoconcepte i també el pensament. Aquest fet, no? aquesta rebaixa de la pressió i de l'angoixa farà que davant de situacions estressants a l'escola sigui capaç d'aturar-se i pensar i posar paraules a allò que està passant. A les últimes sessions ella m'explica que ha tingut bronca, aquest nen en la que ella té desencontres ha tingut bronca, no?, amb altres companys, però que ella ha sigut capaç de parlar amb la seva millor amiga, no?, d'aquesta situació. Per tant, és alguna cosa que ja ens indica que no intervé, no actua, i dos, és capaç de parlar-ho. I aquesta, posar paraules, també intervé en aquesta rebaixa també de la goixa al mateix temps. Què més? A l'escola, aquesta millora d'autocontrol, aquesta millora també de l'autoconcepte, farà que millori el propi autocontrol del pensament i que gaudeixi tant de les relacions amb els companys com de l'aprenentatge. Perquè aquesta hipervigilància, la que està sotmesa, també baixarà. I a més, en un altre moviment que es produeix, es produeix amb els pares, que a través de les verbalitzacions de la nena, també les converses que tenen a l'escola i les converses que tenen amb mi, i a més,
aquests pares estan anant a un grup de pares, els SNIC, farà que rebaixin totes aquestes ansietats parentals i les projeccions cap a la Maria. Per tant, relaxarà aquest nucli familiar. I bé, com veieu, des de la reeducació apostem per una aprensió integral de la situació per donar-hi resposta més enllà dels límits de la nena. I això és tot. Gràcies. No sé si teniu alguna pregunta, si voleu que aprofundim més sobre el tema concret. No sé si ha quedat clar. Estava jo una mica nerviosa i no sé si he pogut transmetre tot el que volia explicar sobre la Maria, els seus rampells, aquest treball de mentalització, aquest treball de parar atenció als seus impulsos, treballar tot això a través de la reeducació. No sé si ha quedat clar. Veig que al xat no hi ha cap pregunta. Recordeu que també el podeu fer servir si voleu compartir algun comentari, podeu aixecar la mà. Si encara estan reflexionant sobre el que han escoltat ara, donem uns minutets, aviam, si algú vol fer algun intercanvi. La Consol. Sí, jo crec que bueno, ha quedat molt clar en l'exposició de la Paula. I, bueno, la petita introducció teòrica de la Imma. Jo estic molt contenta de tornar a sentir parlar de reeducació, que jo diria que tots els que bueno, hem començat a treballar doncs, a la Fundació o anteriorment al Servei de Psiquiatria i Psicologia Infantil de la Creu Roja, no? Abans de ser Fundació, doncs tenim el record del curs de reeducació, com has dit molt bé tu, Maria, i que realment era un curs on aterràvem, on ens submergíem doncs, per primera vegada en el món dels tractaments amb els nens, en la nostra formació, que era de 3 anys, encara no existien els màsters ni els cursos de postgrau en aquells temps, però la nostra formació, jo recordo que començava fèiem 2 tractaments de reeducació, en aquella època era un privilegi, 2 cops a la setmana, i després els supervisàvem doncs, amb el grup de reeducació, doncs, anomenat de l'Adrià López, de la Rosa Agulló. A mi m'agradaria fer una miqueta més extensa aquesta llista, l'Alba Badías, la Victòria Cantavella, que després doncs, van escriure el llibre de reeducació, una mica doncs, com a culminació de tota la seva llarga trajectòria i la seva experiència i la seva reflexió, impulsada i acompanyada, evidentment, per la doctora Eulàlia Torres, que amb el seu llibre de la dislèxia també va donar una mirada molt diferent al que fins llavors en tenia. Heu dit una cosa, no sé si l'he entès malament, Imma, i em corregeixes si m'equivoco, que la reeducació no està considerada com un tractament psicològic. Jo pensava, després de l'exposició de la Paula, home, jo diria que sí, que és un tractament psicològic, el que passa que posant el focus amb les funcions d'aprenentatge, no? Però evidentment, tots recordem el meravellós llibre de l'experiència emocional d'ensenyar i aprendre. Evidentment, si no hi ha un vincle, si no hi ha una relació, doncs difícilment poden entrar els aprenentatges. No? Dins d'aquesta llista, com us deia abans, afegiria pues, a Maria Ignacio, a Telo Teixonera i molt més en els inicis a Maria Martínez. No? I evidentment a tots els altres professionals que han vingut darrere. Jo us dic que estic molt contenta de tornar a sentir parlar d'aquest tractament, que jo crec que és un tractament molt valuós, molt necessari i que, bueno, una indicació que a vegades doncs, des de la pública trobem a faltar. No? Potser des de les escoles, evidentment, en el moment doncs, de tota la reforma educativa de fa 20 i escaig d'anys, doncs,
Els trastorns d'aprenentatge des de l'escola s'intenten atendre, però tots sabem com van de desbordats i per molts esforços i molt bona voluntat que posin els mestres, els professionals de l'EAP, moltes vegades no es pot donar aquesta mirada doncs, que avui heu presentat. No? Gràcies per la vostra presentació. No, Consol, completament d'acord. O sigui, quan jo parlava de que la reeducació no és un tractament psicoterapèutic, sinó que és un abordatge psicològic, no? que el que sobretot es treballa amb els fonaments, no? del que seria un treball psicològic i, evidentment, que apareixen elements, no? de la psicoteràpia i que bueno, tot i que no fem interpretació i tal, lògicament, no? en el tractament reeducatiu, s'aborden no? tots aquests temes, com ja heu vist amb la sessió amb la Paula. És cert que estem parlant d'un tractament no? que es va iniciar fa molt de temps no? i ara pensem que està com molt actualitzat, en el sentit en què ja us he parlat abans que la Generalitat ja fa un parell o tres anys que el que aposta no? és l'avaluació per competències, tant la competència que us deia no? d'aprendre, com la competència comunicativa, la competència digital, etc. I, per tant, l'avaluació per competències el que ha de fer és que quan tu fas un treball reeducatiu tinguis en compte aquestes competències. No només estem parlant d'una avaluació a nivell de matèries, sinó que l'avaluació per competències que per la que aposta no? el Departament d'Educació ha d'anar també en la línia o sigui, el nostre treball educatiu ha d'anar en aquesta línia i, per tant, sobretot amb els menors no? que estem atenent en reeducació, és cert que tenim molt en compte aquestes competències i de fet, creiem no? que en la sessió que ha explicat la Paula, aquestes competències i el treball d'aquestes es veu reflectida. Sí, jo volia afegir que encara que no sigui un tractament de psicoteràpia estricte, no perdem de vista que allí es troben dos subjectivitats, dos inconscients i que és indefugible al final, no? aquest tractament psicològic per en dues parts. Sí que és veritat que en el treball reeducatiu sí que tens més preparat tota la feina que vols fer i amb molt material i que no estaria a la millor en la psicoteràpia, que també, no? en el joc i tot això. Aquí està una mica més dirigit, però al final és la confluència, el xoc entre dues subjectivitats i aquí sempre hi ha moviments i mecanismes que es reestructuren. Imma, Paula, perdoneu, tenim una pregunta al chat de la Cristina Márquez. Diu, bon dia, com es pot avaluar la capacitat de flexibilització? Gràcies. Sí, en els 5 dígits, el tindre que... A veure, la flexibilització. Si podem posar la... Vale, la flexibilització és la capacitat que tens d'aturar-te, és canviar la conducta, és dir-te a tu mateix, ei, para, és aquesta part. La flexibilitat té en compte l'alternança i també has de rebaixar la inhibició. Per tant, la flexibilització mental és la capacitat que tu tens de canviar la teva conducta, el teu pensament, davant d'un imprevist. Llavors, en aquest test s'aconsegueix a partir de l'alternança, dels valors obtinguts en l'alternança, restant-li la lectura. Així és com aquest test aconsegueix avaluar la capacitat de flexibilitat. Remei, tens la mà aixecada? Ara, sí. En primer lloc, agraïu-se, igual que deia la Consol, no? aquesta recuperació d'una... reeducació dinàmica, no? que sembla que cada cop tot això s'ha anat perdent més en el temps. No? Per tant, tal com deia la Consol, estic totalment d'acord amb aquest tipus de tasques.
Novament, jo insistiria en que tantes vegades, no?, quan hem vist un nen amb diagnòstic i després el tornem a veure al cap d'un temps d'haver fet una reeducació del tipus que esteu presentant, no només han canviat aspectes reeducatius, sinó que han canviat aspectes personals, no? I això vol dir que hi ha moltes components psicoterapèutics. És veritat que l'objectiu no és interpretar, però sí és observar, sí és acompanyar, sí és ajudar a pensar i sobretot sí és relacionar-nos amb el nen. I hem d'entendre que la psicoterapia comença i acaba amb la relació. Per tant, a mi em sembla que quan després del seguiment tornem a veure, no?, al cap d'un temps aquella família, han canviat molts aspectes. Molts aspectes no només de, bueno, jo diria, de resultats acadèmics, de millories instrumentals, sinó que sobretot molts aspectes a nivell relacional i també una mirada dels pares cap al nen diferent, amb la qual cosa li estan otorgant unes capacitats que amb ell l'enfortiran segurament a tirar endavant. Per tant, penso que aquesta presentació era importantíssima en aquests moments en què, bueno, es va tant i tant a fer quadernillos de dislèxia, a fer coses tan instrumentals, molt allunyades de la relació i l'observació. Moltes gràcies. Gràcies. Sí, dir-te que tens tota la raó i més en aquest cas estem veient, no?, la dinàmica familiar està com introduint idees molt distorsionades, no?, de lo que podria ser la dinàmica familiar, no vull dir sana, però sí positiva, no? I sí que estan veient-se aquests moviments a través del nen, que estan influint amb els pares, perquè estan tenint també un millor, una rebaixa d'aquesta angoixa, aquests fantasmes, no?, sobretot del pare, que també reverteix alhora sobre el nen. Llavors aquí hi ha molts mecanismes, hi ha molts moviments alhora. Bé, aquí al xat tenim un intercanvi que segueix amb el tema plantejat per la Cristina sobre com avaluar la capacitat de flexibilització. Llavors el Claudi també li parlava d'un altre dels tests que serveix per avaluar aquesta capacitat, que és l'Struc. Diu, no sé si el coneixes, la Clara Aranda també estava pensant en aquest. Diu, és la capacitat per inhibir una resposta automàtica i poder elegir voluntàriament otra acció. I diu el Claudi que és un sistema molt senzill que es pot passar en 5 minuts. És que el test de 5 dígits es basa en l'Struc. Albert? Ima i Paula, us agraeixo també molt la presentació d'avui. No repeteixo, però sí que subscric el que deia la Remei i la Consol sobre la història i les bases i tots els antecedents, no?, que porten a poder parlar avui d'aquesta sessió. A mi em semblava interessant, no?, quan has portat el material, parlàvem de relació, parlàvem de motivació, parlàvem d'interessos, no?, i com des d'una tasca, no?, reeducativa, una tasca que parteix de la il·lusió, del desig o de l'interès del pacient, com tu vas fent ponts, no?, cap al món emocional, cap al seu estat intern, cap a la comprensió emocional o de més mentalització, no?, de les coses que sent i que li passen, i anar vinculant, no?, el que sentim i el que fem precisament per poder flexibilitzar i no actuem el que sentim, sinó que pensem primer el que sentim i puguem modular el que fem després, no? Vull dir, tot aquest intercanvi, absolutament, no?, que és un treball psicològic que reverteix moltíssim no només el pacient, sinó la comprensió de la família, perquè crec que aquest triangle, no?, del reeducador amb la família i l'escola és un triangle molt potent per aclarir, per trencar dinàmiques de mala comprensió, però mala comprensió quan se sap que estava mal comprès. En aquell moment sovint són dinàmiques que parteixen de certeses i de malentesos, no?,
Per tant, aclarir, clarificar, entendre el que hi ha més enllà de la conducta. Hi ha tant de psicologia, hi ha tant d'elements psicoterapèutics en les intervencions de reeducació psicodinàmica que em sembla que sí, que és un bé preuat i que des dels CESMICS ens agradaria moltíssim, no?, que les aportacions que es poguessin oferir en espais que complementaris als CESMICS, no? No siguessin de fitxes, no siguessin, com em diu algun pacient, joder, solo me falta salir de la classe e ir a volver a hacer refuerzo, que em diuen ells, no? Tant de bo siguessin, doncs, no una mica la teva sessió, Paula, a través del manga, no?, del llegir juntes, llavors del comprendre juntes, llavors del pensar amb ella fora de l'espai de la sessió, no?, i anar vinculant i anar entenent. Mm. Bueno, penso que és molt ric el que heu presentat, m'agrada moltíssim. I de cara als mestres que hem tingut tots a la Fundació, també és un cert homenatge cap a ells, no?, i un cert reconeixement. Per tant, m'agrada molt la iniciativa d'aquesta presentació. Molt, i us ho agraeixo molt. Gràcies, Albert. Gràcies. Molt bé, no sé si hi ha alguna pregunta més. Al xat ja, de moment, no hi ha cap altre comentari. Algú més vol compartir alguna cosa? Lluís? Crec que ha aixecat la Mercè primer. Vera, disculpa. Mercè, endavant, després. No, pues res, que jo també soc de les veteranes que em vaig començar amb la reeducació, com explicava la Consol, i també agraeixo la Maria Martínez, i va ser la persona que em va introduir a la Creu Roja. I res, jo que és una cosa que m'ha quallat sempre moltíssim. És a dir, jo estic explicant als pares funcions reeducatives. O sigui, quan em ve un nen amb dificultats d'aprenentatge, amb desorganització, jo els pares dic, a veure, anem a mirar com estan les funcions temporals, l'organització de l'espai i del temps, els conceptes bàsics, com l'ajuden al nano a ordenar el pensament. És a dir, quan els pares han d'estar inferint coses desorganitzades que el nano expressa, com li poden construir la frase bé perquè el nano vagi aprenent d'aquesta experiència i que tot tingui una vivor, que no sigui res mecànic, fred. Jo, per exemple, quan arriben les vacances de Nadal, fem calendaris amb els nanos en el qual pots treballar, com que els fa molta il·lusió el Nadal, doncs aprofito per veure si saben les festes, les tres festes principals de les vacances de Nadal, i em dona una idea de com estan orientats en l'espai, en el temps, què faran, què simbolitzen cada festa. I llavors això també els hi transmeto molt als pares, perquè sobretot el no tenir la reeducació en la cartera de serveis de la pública i tenir de fer-ho privadament, també no tothom potser hi podrà arribar, uns sí, uns no, i que els pares ja tinguin aquesta idea d'anar introduint, per exemple, si tenen els horaris, si en tenen el rellotge, els dies de la setmana, els mesos, les estacions de l'any, totes aquestes coses que són com organitzadors, que ubiquen, que ajudin a pensar diferenciadament i que ajudin a pensar, perquè no es pot comunicar si prèviament no es pensa, les emocions també, no? I tot sigui com això que sempre ens han explicat a la reeducació, que no s'expliqui res fredament ni en fitxes, sinó que tot tingui una emocionalitat, que l'aprenentatge entra amb l'emoció. Per tant, una de les coses importants sempre a la reeducació és buscar aquella motivació i a través d'aquella motivació, i això també els explico als pares, algo que a vostès els agradi o disfrutin, no facin manualitats per fer manualitats, sinó algo que tingui un sentit, algo que tingui, i a partir d'aquí allò serà com una taca que s'extendrà a tot, no? Aquella experiència emocional d'aprendre amb emoció s'estendrà a moltíssimes coses. Queda un patró, queda alguna cosa allà que a expandir. Bueno, només volia fer aquest apunt ràpid. Gràcies, Mercè. Lluís? Doncs, jo únicament sumar-me els agraïments. Vull dir, penso que la veritat, he tingut la sensació que aquest temps sense reeducació, que com dèieu, no és possible des de la cartera de serveis del CESMIC, sentint avui a la Paula, tenia la sensació que havia estat un parèntesi, no? Perquè sentir-te m'ha recordat molt tota la feina que molts de nosaltres hem anat aprenent.
I també ara, la Mercè, amb el que enumerava, no? Jo crec que al final es fa com evident que aquests elements reeducatius els tenim molt presents tots nosaltres, perquè forma part de l'expertesa de la Fundació, i que crec que és importantíssim, no? Poder tornar a oferir en una altra plataforma, però poder tornar a oferir aquest tipus d'intervenció, i que, com heu dit tots, però al final és veritat, òbviament és psicològica, òbviament és terapèutica, no és una psicoteràpia, però té tots aquests elements. I a més són elements que jo crec que la Paula, com ho ha explicat, penso que ella ha trobat molt la manera d'anar incorporant aquests elements de pensament i aquests elements psicoterapèutics al treball i a la tasca compartida, que penso que és essencial. I això m'ha agradat molt sentir-vos a les dues, a Imma i Paula, moltes gràcies, i crec que és molt il·lusionant poder tornar a comptar amb un element que és molt de la Fundació i que és història passada, present, i penso que molt de futur, i felicitats. Gràcies. Jo volia dir que sí que és veritat que aquestes tres potes, no? El SESMIC, tota la informació de l'exploració, que realment, quan ho vaig llegir, se'm va obrir com dir, ostres, ara puc comprendre una mica més el nen, no? Tot que després, dins de la dinàmica de com plantejar la lectura, es pot traduir i pot acoplar-se per treballar tot allò, la família, tota la informació, aquesta mirada una mica d'aquests tres significants que angoixen tant la família, com anar rebaixant-los, no? I de com amb l'escola el mostra tota la... els aspectes positius, no? Que veuen amb el nano i amb la nana, i com estirar d'aquí, no sé, és com una esfera, no? Que arredoneix, que és superimportant a l'hora de treballar. Molt bé, doncs si no hi ha més intervencions, anirem tancant la sessió. Moltíssimes gràcies a la Imma i a la Paula per la vostra feina, i ja heu vist també els resultats. Al principi ha costat una mica arrencar, però crec que s'han generat unes reaccions molt positives, no? Espero que estigueu també contentes, i dir-vos també que compartirem tota aquesta sessió clínica oberta, que ha quedat gravada, i la compartirem al nostre canal de YouTube i a les altres plataformes i xarxes a partir de demà, i també compartirem la presentació que han exposat avui la Imma i la Paula. Donem llavors per finalitzada aquesta sessió clínica i us convido a que ens acompanyeu a la propera, serà la del mes de juny. Recordeu que serà la darrera abans del recés estival que farem. I en aquest cas tindrem també un professional de la casa, serà el Claudi Paz, i presentarà la funció del psicòleg a la unitat d'escolarització compartida. Per tant, ens trobem el proper mes. Moltes gràcies a totes i a tots per haver-nos acompanyat aquest matí. Gràcies. Torta, no?